Hola a tots i a totes, em diu en Laura Blasco i vaig a presentar una proposta didàctica que junta amb un grup hem anomenat la cursa benèfica. El problema que nosaltres anem a plantejar va cap a un tercer cicle de primària i l'enunciat és el següent. La protectora d'animals, és a dir, una ONG, va anar a l'escola per a recaptar uns diners. Els diners es recaptaran mitjançant una carrera benèfica que tindrà en compte que cada quilòmetre que es faça serà un euro. Aleshores, la pregunta del problema serà quants diners es pot recaptar. Amb aquest problema pretenem treballar dos conceptes, les escales i les apretacions de mapes i les distàncies també. Aquesta tasca l'anem a distribuir entre sessions. A la primera sessió es faran mitjançant grups de 3 o 4 persones i plantejarem a tothom, a tota la classe, el problema amb la seva pregunta. En la segona sessió els alumnes van a fer tot el procés de modelització i a la tercera sessió cada grup es posarà la seva solució amb les seves suposicions, les seves dades i amb els arguments que facin falta per a dir com han arribat a la seva solució. La solució depèn de dues coses. La primera cosa és quin és el recorregut que volem fer, per què? Perquè nosaltres anem a exposar als alumnes el mapa que estem veient a la diapositiva i ells mateixos han de traçar el recorregut que volem fer, si volem fer dos voltes, una volta i quin recorregut. El segon concepte que s'ha de tindre en compte és el nombre de participants. Si solament van a participar els alumnes, si també van a participar els professors o si també, a més, van a participar els familiars dels alumnes o dels professors. Aquesta tasca es pot validar de dues maneres. La primera és preguntant a la direcció el nombre d'alumnes que n'hi ha a l'escola i la segona és fent enquestes als alumnes i als mestres de quantes persones de la seva família o d'ells mateixos poden participar a aquesta cursa benèfica. L'avaluació es farà mitjançant una rúbrica perquè siga de manera més objectiva possible i es tindrà en compte quatre aspectes. La primera són els passos de modelització, tenint en compte també que la validació entra dins dels passos de modelització. La segona és el treball cooperatiu amb els seus rols distribuïts i corresponents. La tercera són els coneixements extramatemàtics, és a dir, els coneixements que s'apliquen prèviament i com els apliquen al problema. I finalment es tindrà en compte el raonament lògic que estem fent al llarg de tot el problema. Espero que us hagi agradat i gràcies per la vostra atenció.